taules parades per gaudir amb companyia d'un nou berenar d'homenatge a la bellesa de la Torreta. Ja fa anys que aquest acte atrau a desenes de persones majors de 65 anys del barri per gaudir d'una bona estona acompanyats d'amics i familiars. Conocernos y compartir con la gente, porque mucha gente no nos conocemos. Entonces, en estos eventos donde vemos la gente que hay en el barrio. Porque hasta ahora, la verdad que años atrás, no sabíamos que había tanta gente en la Torreta. Sí. La trobada al Centre Cultural és un dels actes més tradicionals de la Festa de la Creu. El mossèn aquest dematí a la Missa de la Creu comentava que ja cap a l'any 81 se celebrava aquest berenar. I res, és un homenatge doncs, a la nostra gent gran, a la gent gran del barri de la Torreta, que en el fons són els orígens del barri, són la gent que va començar a viure aquí i que va fer que aquest barri sigui ara el que és. Persones com el Fèlix, que ha viscut en primera persona l'evolució d'aquest barri de la Roca del Vallès. Yo llevo 55 años aquí, en el barrio. No estaba ni formado el barrio. O sea que, imagínate, ¿eh? No, no. Me vine con 17 años, tengo 71, o sea que imagínate. La Festa de la Creu culminarà aquest dimecres amb un dinar de germanor organitzat per l'Associació de Dones Trismar.